Si ets nou aquí, em dic Eli, soc de Grècia. Fa 3 anys em vaig mudar a Barcelona quan em vaig casar amb el meu marit americà. El 2020 vam tenir el nostre primer fill aquí a Barcelona, enmig de la pandèmia del Covid-19. Tot i així vaig tenir un part natural i molt bo. M'agradaria compartir amb vosaltres els meus consells perquè vosaltres també pugueu tenir una experiència fenomenal, perquè crec que és possible. El primer consell seria educar-vos sobre el part. Per mi això va canviar tot. Vaig llegir llibres bàsics sobre el part, l'embaràs, però el que va marcar la gran diferència van ser vídeos de YouTube de dues noies. La primera es diu Sarah Levon, que és infermera i llevadora, i l'altra és Dula. Doncs les dues tenen una perspectiva una mica diferent, però expliquen molt bé tot el que pots esperar d'un part, les complicacions o potser coses que no t'esperaves però et poden passar. Doncs considero que em van obrir els ulls i em van donar moltes eines per poder afrontar el dolor, poder gestionar les emocions o la por i també fer coses de respiració, de moviment i tal. El segon consell seria perdre la por. Aquesta idea està bastant relacionada amb l'educació sobre el part. Crec que a la mesura que vagis aprenent sobre el part i el teu cos i el que pots esperar, perds la por. I de fet, jo crec que això em va ajudar a afrontar el dolor amb una altra mentalitat i poder aguantar fins al fi. El part és una experiència molt intensa. Molta gent diu que és com fer una marató. Doncs la preparació física no podria faltar d'aquesta llista. Sobretot fer pilates, fer ioga, fer molts estiraments i exercicis dissenyats per poder preparar el teu cos pel part, per obrir la pelvis, perquè pugui ser una mica més elàstica, més flexible i també tenir la força a l'hora d'empènyer. Vaig seguir Sarah Beth, són vídeos molt professionals, molt fàcils de seguir. Durant el meu embaràs, especialment els últims mesos, vaig estar confinada a casa, no podia ni sortir a caminar. Doncs va ser molt important poder fer exercici a casa, tot i que normalment no faig ioga, no m'agrada. Crec que això realment va ajudar el meu cos i em sentia més flexible que mai. Dintre de la preparació física també podeu prendre té de les fulles dels gerds, important, de les fulles, no de gerds. Diuen que això ajuda a tonificar l'útero i d'aquesta manera les contraccions poden ser més eficaces. L'altra cosa són els dàtils, que també ajuden molt a la preparació perquè puguis avançar més ràpid en el part i en el meu cas, sense tenir contraccions o sense tenir massa dolor, vaig arribar a l'hospital molt avançada i això va ajudar que tingués un part natural. Número 4. Pla i planificació pràctica. Aquí a Catalunya es fa un pla de naixement que trobo que és extraordinari i dintre d'aquest pla entren moltes coses que l'embarassada ha de planificar. Doncs es tracta d'eines d'afrontar el dolor, es tracta de l'ambient on tu vols parir, per exemple, si t'agradaria portar música o portar llumets o olis essencials, tot això és una cosa que tu has de preparar i pot semblar com una cosa tonta, però crec que tenir accés a totes aquestes eines a l'hora de parir pot canviar la teva experiència. Jo al final no vaig servir moltes d'aquestes coses perquè tot va ser molt intens. L'única cosa que sí que vam fer servir era un ventall, que el meu marit em feia aire, tot i que no feia calor, però no sé, m'agradava molt. I ja està, crec. Però havia portat moltes coses, també aigua isotònica que ajudava molt perquè estigués hidratada i també havia portat algun berenar pel dia següent perquè podíem menjar alguna cosa a part del menjar de l'hospital, que no és gaire bo o gens bo. Consell número 5. Si no vols l'epidural, pensa que l'epidural no és una opció. Sé que això sembla una mica estrany i jo no volia anar amb aquesta mentalitat, volia tenir una ment oberta i volia
tenir la flexibilitat de demanar l'epidural si realment el meu cos m'ho demanava, si realment patia. I això crec que és correcte. Però va passar una cosa estranya, que durant el part, tot i que sentia totes les contraccions, tenia molt de dolor, perquè a més em van posar l'oxitocina, no vaig pensar en l'epidural, en cap moment. No va ser una cosa que volia prendre però no podia perquè havia decidit que no. Simplement no vaig pensar-hi. L'única cosa que sí que vaig fer servir va ser el gas del riure, que ajuda una mica a controlar el dolor, sobretot mentalment, perquè no redueix el dolor, simplement és una eina, una cosa a la qual tu et pots agarrar, i quan inhales, després de la contracció, perquè triga una mica a fer el seu efecte, després de la contracció et relaxes. Per mi va ser útil durant 1 o 2 hores, però després el vaig deixar perquè em vaig concentrar molt i estava respirant, estava vocalitzant, movent-me, i tot això ja, vaig oblidar de tot el que estava passant al meu voltant. Espero que aquest vídeo us hagi semblat útil i que pugueu preparar-vos pel vostre part. Segurament serà una experiència molt especial. En el meu cas, com que vaig trencar aigua sense tenir les contraccions, sabia que això probablement significava inducció. La inducció significa oxitocina, que provoca unes contraccions brutals, i la majoria de les dones, si no totes, del que jo he llegit almenys, han d'agafar l'epidural perquè no poden amb aquest dolor. I jo tenia molta por, que segurament em passaria a mi també, després de veure que no venien les contraccions com havien de venir. I realment em va posar l'oxitocina i el dolor era molt fort, però no vaig demanar l'epidural, no la vaig necessitar, i penso que tot això és no perquè jo sóc molt més forta que altres dones, que segurament potser hagin tingut experiències més difícils que la meva, però perquè m'havia preparat i havia anat amb una mentalitat que l'atribueixo molt a l'educació sobre el part, i també tenir una visió positiva del que el nostre cos pot fer. Confieu i sabíeu que vosaltres ho podeu fer si realment ho voleu, i trobo que, independentment de com passin les coses, és una experiència increïble, molt forta, i al final coneixereu el vostre fill o filla. Doncs espero que us hagi agradat, i si us plau feu-me un like o compartiu aquest vídeo. Per no perdre més contingut com aquest, si us plau, subscriure-t'hi. Adéu!